La cooperativa Unió Cristiana de Sueca t'ofereix un nou servei d'assegurances. Informa't sense cap tipus de compromís i contracta la teva assegurança a preus sorprenents i amb les màximes garanties. Avui és dijous 24 de gener. Sumari, comencem. Ahir va arrencar a Madrid Fitur, la Fira Internacional del Turisme. Un any més, Sueca mostra al món els seus principals reclams turístics. L'Ajuntament de Sueca compta amb una imatge renovada. Esta setmana ha entrat en servei el nou portal web del consistori, al qual es podrà accedir a través de la mateixa adreça. I la regidoria de festes convoca un any més els concursos per a triar cartells anunciadors. Ja es poden presentar els de Falles, Setmana Santa i Fira i Festes. Hola, bona vesprada. Encetem avui este temps de notícies parlant-los de Fitur, la Fira Internacional del Turisme, que ahir va arrencar a Madrid. Una i més, Sueca exposa els seus principals reclams turístics. Sueca està present un any més a Fitur, la Fira Internacional del Turisme, que fins diumenge té lloc a Madrid. Allí es mostren al món els principals reclams turístics de la ciutat. Una de les principals propostes de Sueca tornarà a ser l'arròs i el seu concurs internacional de paella valenciana, que en setembre celebrarà l'edició número 59. El certamen gastronòmic de Gà d'Espanya ha presentat una imatge totalment nova amb el concepte de la universalitat com a fil conductor. El concurs pretén este any continuar impulsant la internacionalització de la paella, centrant tots els focus en el seu caràcter universal. A més, el certamen coordinarà i executarà una campanya integral per a Doodle de la paella, que inclogui els ingredients de la recepta tradicional de la valenciana per ajudar a reafirmar el seu caràcter universal i al mateix temps per a protegir l'autèntica recepta. A Fitur tornaran a repetir-se estos dies les imatges de cada any amb gent fent cua per provar un plat de l'autèntica paella valenciana. A més, s'elaboraran paelles en directe, però a banda de la paella, Sueca tornarà a exposar altres atractius, com ara les seues platges, la seua gastronomia, la seua arquitectura modernista, les seues tradicions i, com no, la seua mostra internacional de MIM. A Fitur han estat presents diversos representants de la Corporació Municipal, com ara el regidor de Turisme, Xavier Massó, la diputada provincial de Turisme i regidora municipal de Serveis, Pilar Monjo, el regidor responsable del concurs internacional de paella valenciana, Vicent Baldoví, i l'alcaldessa, Raquel Tamarit. Així, on el paisatge canvia amb l'estació de l'any. Així, on et besaran mentre un ànec ix volant. Així, que cada camí a la mar et fa sentir que estàs on has d'estar. Així, on ella t'espera i seguirà esperant. Més coses, des de fa uns dies ha entrat en funcionament la nova pàgina web de l'Ajuntament de Sueca. Es pot accedir a través de la mateixa adreça i, si se n'adonen, està totalment renovada. La nova ferramenta es presenta com una plataforma més intuïtiva, atractiva i funcional per a la ciutadania, que ha estat concebuda amb l'objectiu de facilitar la informació sobre els diferents assumptes d'interès, serveis i àrees municipals.
La nova plana web respon a un disseny més net, estètic i dinàmic, i alhora més complet i de fàcil lectura i visualització. A més, partint de l'anterior model, s'ha analitzat en profunditat la disposició de la informació per tal de facilitar al màxim la navegació a l'usuari, aconseguint rutes més eficients i operatives, millorant l'agrupació i ubicació del contingut. El web, que estarà en procés d'implementació en les pròximes setmanes, incorporarà més informació i incrementarà el contingut progressivament, motiu pel qual podrà experimentar alguns canvis. També en les pròximes setmanes es completarà l'adaptació del format a tots els dispositius mòbils, convertint-la així en una plana web optimitzada. L'actualitat ocuparà un lloc fonamental en la mateixa portada d'inici del web. Així es diferencien quatre espais lligats a la immediatesa, que seran actualitzats a diari. D'una banda, entre les novetats, a la part superior del portal es disposa d'un banner rotatiu que informarà dels anuncis i avisos vigents, com ara alertes o convocatòries. A continuació, hi haurà la secció de notícies i tot seguit s'ha millorat la secció d'agenda, que es complementa ara amb un calendari on l'usuari podrà consultar els diferents esdeveniments programats en els 365 dies de l'any. Entre altres novetats destacades, el web incrusta també els diferents perfils oficials del consistori a les xarxes socials com ara Facebook, Twitter i Instagram. El consistori està treballant per implantar en els pròxims mesos l'administració electrònica, el pas definitiu per facilitar i agilitzar els tràmits als ciutadans i estalviar-los els desplaçaments i cues. L'Ajuntament també manté un conveni amb la Diputació de València, pel qual treballen conjuntament en la transformació del web com a lloc accessible. El sistema InclusSite, que s'instal·larà pròximament, convertirà el web de l'Ajuntament en un portal plenament accessible per a persones que acrediten problemes visuals o psicomotrius. Canviem d'assumpte i els contem ara que la regidoria de festes ha convocat, com cada any, els concursos per triar els cartells anunciadors. Per tant, ja es poden presentar tant els de Falles, Setmana Santa, com Fira i Festes. En els tres casos, el format del cartell haurà de ser A3, amb unes dimensions de 42 cm per 29,7. Tots els cartells es presentaran muntats en un suport rígid que no serà mai més gros de 5 mm, sense relleus. La tècnica del cartell serà lliure, sempre que la seva reproducció en físic no oferisca dificultats, per la qual cosa s'exclouen expressament les tintes de color or i argent. A més, podran presentar-se obres en format digital sempre que s'aporte una prova impresa i la seva resolució siga com a mínim de 300x300 píxels per polzada. Podran també presentar-se obres realitzades en format digital preparades ja per a dur a impremta. En aquest cas, el participant haurà de dur una prova impresa de bona qualitat muntada sobre un suport rígid amb les especificacions tècniques pertinents al darrere, a més d'encarregar-se del transport. Els cartells hauran de dur obligatòriament el text Sueca Falles 2019 Ribera Baixa, festa declarada d'interès turístic local de la Comunitat Valenciana, Sueca Fira i Festes Setembre 2019 i Setmana Santa de Sueca 2019, respectivament, a més de reservar una zona on poder col·locar els logotips corresponents en cada cas, el de la Junta Local Fallera de Sueca, el de la Junta Major de Confraries i el de l'Ajuntament de Sueca, que es pot descarregar en la web municipal. L'import dels premis serà de 800 euros per a cada cartell guanyador. Les sol·licituds per a participar en el concurs es presentaran en el registre d'entrada de l'Ajuntament de Sueca en horari de matí de 9 a 2 o en qualsevol dels llocs previstos en l'article 16 de la Llei 35/2015 d'1 d'octubre de procediment administratiu comú de les administracions públiques fins al dia 29 de gener de 2019. Una vegada presentada la sol·licitud corresponent de participació en el registre, el treball o treballs es lliuraran sense identificar en el Departament de Festes per tal de preservar l'anonimat de l'autoria. El text complet de la convocatòria es pot consultar al web municipal de l'Ajuntament en l'apartat Anuncis. Més coses. La vesprada de diumenge, en el Casal Jove, es va celebrar un concert recopilatori dels grans temes de la història del rock, a càrrec de Rock Road Trio. Els assistents pogueren disfrutar de la música de Toni Cotolí a la guitarra, Gloria Aletza al cello i la veu d'Eva Dinora. Thank you.
El comportament de les temperatures dels últims dies ens fa pensar en una muntanya russa. Portem vora una setmana on un dia pugen i l'altre baixen. Passem de tindre un oratge hivernal a registrar a l'endemà temperatures primaverals. Ahir tocà la rampa de pujada. Avui tornaran a baixar per recuperar-se de nou divendres i dissabte, quan els termòmetres tocaran de nou els 20 graus a les hores centrals del dia. Però tampoc serà un ascens definitiu, perquè diumenge acabarem el cap de setmana amb un ambient més fresc en entrar de nou el vent de mestral. Mentrestant, continuem sense poder parlar de precipitacions. Avui és l'únic dia que les previsions donen pluja, però no esperem més de 4 gotes. Bé, i ara ens anirem una miqueta a publicitat. Abans es deixem amb imatges del playback de la falla Sol i Tarongers del Marín de Barraquetes. De seguida tornem amb un convidat en el nostre plató. Avui ens acompanyarà Moisés Cendra, cap d'estudis de l'Escola Jardí de l'Ateneu. Ens parlarà d'eixa segona setmana de l'esport que ens té preparada el centre. Fins ara. Thank you.